La pregunta següent és sobre les mesures per mantenir i augmentar la representació internacional de Catalunya. Formula la pregunta l'il·lustre senyor Joan Laporta, del grup mixt. Moltes gràcies, molt honorable presidenta. Bé, en un món globalitzat com el nostre i en la crisi econòmica que vivim, penso que Catalunya ha de tenir una estratègia valenta per incrementar, per mantenir la seva presència i activitat internacional. D'aquesta manera entenc que podrem analitzar i interpretar correctament les oportunitats que es produeixen en el món, en l'exterior, i a més en clau catalana, sense intermediaris, directament, perquè molts cops els intermediaris tenen interessos diferents als nostres. Ho va dir el portaveu del govern recentment, que necessitem ambaixadors que representin el que som i el que fem. I estic d'acord, i és per això que pregunto al govern quines són les mesures pal·liatives que s'han pres per mantenir i incrementar la presència i representació de Catalunya a nivell internacional. Gràcies. Per respondre, té la paraula l'honorable senyora Joana Ortega, vicepresidenta del Govern i consellera de Governació i Relacions Institucionals. Gràcies, presidenta. Sí, senyor diputat, ho hem dit diverses vegades en aquesta cambra. La ciutadania reclama solucions i és en aquest sentit també que les mesures pal·liatives que el govern de la Generalitat posa respecte a l'àmbit internacional sobretot van en la línia de promocionar i donar una especial atenció a la dimensió econòmica de l'acció exterior. Això vol dir acompanyar les empreses amb tot per obrir-se als nous mercats i sobretot per prioritzar el que són els esforços de les oportunitats empresarials amb retorn a Catalunya. Per tant, el que en podem dir és internacionalització, exportació. Aquests són els elements claus que creiem per reforçar la competitivitat del país i no únicament com un element a curt termini, sinó com un element a mig i a llarg termini, i no únicament per sortir de la crisi, sinó també com un element estratègic empresarial. Gràcies. Per repreguntar, té la paraula l'il·lustre senyor Joan Laporta. Vicepresidenta, el que em preocupa és la seva dependència desmesurada del Partit Popular en aquestes qüestions, que a més tenen interessos, o hi ha un conflicte d'interessos nacionals, i ho dic amb tot el respecte als companys del Partit Popular, i també penso que no es pot traspassar la responsabilitat de les relacions internacionals a les empreses, perquè les empreses el que fan és marca i país des del punt de vista comercial, i és el govern qui ha de fer la promoció de les relacions internacionals, fer de lobby dels i pels interessos dels catalans, i aquest lobby, evidentment, la crisi, en aquest sentit, entenc que no ens ha d'afectar en una gran mesura, perquè el que cal és coordinació, coneixement i determinació. Penso que el govern ha d'articular una estratègia valenta, intel·ligent, atès que ja han renunciat a fer una llei de relacions internacionals, allò que deien en campanya electoral de la Comissió de Relacions Internacionals o promoure la presència de Catalunya a organitzacions internacionals com l'OMS o l'OIT. Per tant, reitero, i el que demanaria és això, una implicació màxima perquè la promoció i la representació de Catalunya a l'exterior no ha de ser entesa com un cost, sinó com una inversió. Gràcies. Per respondre, té la paraula l'honorable senyora vicepresidenta del Govern. Sí, gràcies, presidenta. Sí, senyor diputat. Miri, nosaltres el que estem fent és una acció exterior intensa, perquè creiem que és el que cal, en la línia de situar Catalunya al món i, a més, de que el món tingui en Catalunya també un referent. I és en aquest sentit que creiem que és importantíssim donar el màxim recolzament a totes les empreses catalanes que s'estan obrint nous mercats exteriors. I és en aquest sentit també que tota la xarxa d'oficines que hi ha del govern de la Generalitat a l'exterior s'estan coordinant sobre tres principis, el d'eficiència, el d'eficàcia i sobretot el d'optimització de recursos, tots en la línia, com li deia, de situar l'economia catalana al món, de situar Catalunya al món, de situar la cultura catalana en el món. I en aquest sentit, com li deia, estem aprofitant aquesta xarxa. Però també aquesta vocació de situar Catalunya al món i portar el món a Catalunya hem fet diferents estratègies i alguns d'èxits obtinguts. El darrer ha estat l'establiment a Barcelona de la seu de l'Institut Forestal Europeu. Creiem que això és prou important, però també, per altra banda, vostè sap que les relacions amb la Unió Europea, nosaltres estem treballant, a més, per posicionar Catalunya en tots aquells processos
de primer ordre i promoure sobretot els nostres interessos en aquells debats que ens sembla que són claus. Aquesta és la prioritat del govern i així l'estem exercint. Gràcies.